Ens trobem aquí manifestats perquè estem absolutament en desacord amb una iniciativa pràcticament unilateral per part de l'Ajuntament. L'Ajuntament fa unes setmanes ens va informar que tenia intenció de pacificar aquesta zona que considerem el conjunt de veïns que no necessita aquesta pacificació i en aquesta resolució nosaltres vàrem, com a comunitat de veïns, posar-nos en contacte amb l'Ajuntament. Ajuntament totalitari, no escolta ningú! Vàrem posar-nos en contacte amb l'Ajuntament per reunir-nos amb ells. Ens vam reunir amb l'Ajuntament, amb membres de l'escola, on després del nostre argumentari se'ns va manifestar que, diguéssim el que diguéssim, no hi havia intenció de canviar la prova que volíem fer de pilot per després dur a terme definitivament una vianalització d'aquest carrer. 10 segons. Per tant, el conjunt de la comunitat Escolta'ns d'una vegada, Ajuntament! Absolutament en desacord que no Volem ens parlar amb escoltin, l'alcaldessa! que no ens tinguin en Alcaldessa, que vingui consideració. l'alcaldessa, que no s'amagui! ¿Qué soluciones? Vale.